ara anem a seguir la festa. Una vegada acabat el pregó, drets tots escoltarem l'himne de Campos i seguidament es farà la posada de bandera que anuncia les festes campaneres i a més enguany posaran la pancarta en commemoració del desè aniversari d'en Freu, qui també mos acompanya en aquesta vetllada. Després de posada de bandera, la festa segueix en l'animació de la batucada infantil als Maculins i acabaran tots en la sortida dels caparrots, que tot plegats mos dirigirem a la plaça de l'estació per gaudir del sopar a la fresca com fan totes les grans famílies com és el poble de Campos. Molt d'anys i bones festes i que comenci. Oh, no.
no filmou porque não ia em carne.